Justament arran d'aquesta situació, avui preguntem si veieu probable una ruptura entre el PSC i el PSOE. És una pregunta que traslladem als convidats de l'entrevista d'avui. Són Manuel Bustos, president de la Federació de Municipis de Catalunya i alcalde de Sabadell, i Salvador Esteve, president de l'Associació Catalana de Municipis i alcalde de Martorell, amb els quals abordarem d'aquí un moment la celebració d'aquests 30 anys d'ajuntaments democràtics. Bon dia, senyors. Moltes gràcies per acceptar la invitació. Senyor Esteve, què contesta la pregunta del dia? Veu probable una ruptura PSC-PSOE, vostè? Rotundament no. Rotundament no. I vostè, senyor Bustos, que l'agafa una mica més de prop? No, també coincideixo que és improbable. És ben cert que és una pregunta que fa un temps segur no hagués estat en el pensament de ningú de nosaltres i que avui veig que, degut a la situació de tensió entre els dos partits, el PSC i el PSOE, i entre els dos governs, doncs té un sentit. Per tant, le felicito per la pregunta, però l'haig de dir que rotundament tampoc. Forma part d'un decàleg que ha fet públic el PSC, com a mínim aquestes últimes hores, a partir de l'escalfament de motors, que es diuen al titular, de la trobada del president Montilla amb el vicepresident Chaves. I el punt número 8 diu: estan en joc les relacions entre el PSC i el PSOE. Per això preguntem si serà probable, no si serà possible. Possible, pot ser, tot és possible, i en canvi pot ser que moltes coses que siguin possibles no siguin probables. Bueno, forma part, d'alguna manera, de la situació en què es troba la relació entre els dos governs per l'Estatut, pel finançament, i també la relació entre els dos partits, el PSC i el PSOE. Però li ben asseguro que la voluntat, estic segur de tots que conformem el projecte socialista, és arribar a acords per Catalunya, que això és el que necessitem i reclamem des d'aquí. A banda d'entrar en la qüestió que ens ocuparà ara mateix, que són els 30 anys d'ajuntaments democràtics, permeti'm, alcalde de Sabadell, com a alcalde ara, no com a president de la Federació, té constància vostè d'aquesta informació que acabem de donar, tancament a 4 instituts de Sabadell d'alumnes contra el Pla Bolonya. A mi em constava ahir a la nit, ja tard, que hi havia un de l'Institut de l'Escola Industrial que s'havia produït aquest tancament, i el regidor d'Educació ja estava en contacte amb la conselleria i també amb la direcció del centre per, en aquest cas, gestionar amb normalitat democràtica el que és l'expressió d'uns joves que volen, en aquest cas, traslladar la seva opinió. Espero que tot es pugui desenvolupar amb correcció i amb respecte per totes les parts, aquells que volen estudiar i aquells que volen tenir la normalitat i aquells que necessiten i volen expressar una opinió contrària tant a la Bolonya com a la llei d'educació, i democràticament i amb responsabilitat poder gestionar el desencontre que en aquests moments pot haver-hi entre un sector dels estudiants i en aquest cas l'administració. Senyors, vostès dos representen aquest moment en aquest programa els més de 900 ajuntaments que hi ha a Catalunya i que estan agrupats a la Federació o a l'Associació. Estem commemorant 30 anys d'ajuntaments democràtics i no sé si és motiu per celebrar o senzillament per revisar. Senyor Esteve. Jo crec que és una celebració. 30 anys de democràcia municipal no es havien donat en la història del nostre país. Per tant, jo crec que ha de ser una celebració i, a més, ho celebrem molt contents. També s'ha de fer una revisió, i s'ha de fer una revisió del paper que juguem als ajuntaments i sobretot dels mitjans que tenim per fer front a totes les necessitats dels nostres ciutadans que, en ser la primera porta de l'administració que troben, ens venen a exigir moltes coses i hem de fer moltes coses que no ens tocarien, no ens toquen per llei, per tant no tenim finançament, però en canvi ens veiem amb l'obligació d'oferir-les als ciutadans. Precisament aquesta proximitat és la que provoca que els ciutadans s'apropin d'entrada a un ajuntament. Sigui o no sigui competència d'aquell ajuntament resoldre aquell problema, però al ciutadà sempre se li ha dit que aquesta és l'administració que té més propera. En el decurs d'aquests 30 anys, vostès sempre, quan dic vostès vull dir els alcaldes en general, sempre han anat reclamant un millor finançament. Però, esclar, mai no hi havia hagut una crisi econòmica tan forta com la que s'està patint ara, i ara vostès això ho pateixen més que mai. La prova és que Rodríguez Zapatero dissabte passat, o diumenge, millor dit, va dir que oferia als ajuntaments 3.000 milions per facilitar-los el pagament puntual de les despeses corrents. No sé si això té a veure amb les fotocòpies i té a veure també amb totes aquestes coses normals i corrents, el rebut del telèfon o les obres petites que, sobretot petites empreses i treballadors autònoms, els envien les factures i resulta que
per aquest bucle i per aquesta cadena de dòmino que representa això, si vostès no paguen, l'altre se'n pot anar a Norris, no? Senyor Bustos? És una bona mesura aquesta o és un pagat? Bueno, és una mesura que segurament per alguns ajuntaments, especialment no de Catalunya, que tenen problemes per liquidar els seus proveïdors o empreses que fan inversió al seu municipi, segurament aquests 3.000 milions mitjançant el Fons ICO el podrà donar un respir. Però a Catalunya l'haig de dir que no és la situació generalitzada. Nosaltres, els ajuntaments catalans, tenim un nivell de compromís complert amb les nostres empreses i proveïdors molt alt. És més, jo ahir parlava amb alguna de les empreses que fan un servei no només a Sabadell, sinó a tots els municipis grans d'Espanya, i em deia que hi tenia problemes de Madrid inclosa cap avall, que de Madrid cap amunt, és a dir, Catalunya, País Basc, Aragó, Galícia, doncs que hi havia menys morositat per part dels ajuntaments envers la liquidació dels seus compromisos econòmics a les empreses subministradores o d'inversió. Està bé, jo amb això no vull minusvalorar l'esforç per part de l'Estat, perquè si no al final, per molt que fan, mai li acabem de reconèixer res. Però per nosaltres això no és ni molt menys el punt clau, que com vostè ha dit molt bé en la seva introducció, nosaltres el que volem és, en aquest cas, la distribució justa dels recursos públics, i no pot ser que avui estiguem al 13%, quan les competències i, en aquest cas, els serveis, en 30 anys tothom sap que s'han incrementat de manera extraordinària, i és per això que sabem que el protagonisme avui el té les comunitats autònomes i el finançament, especialment a Catalunya, de Catalunya, però nosaltres també som Catalunya i per això estem al costat del president Montilla, del govern i de totes les forces polítiques que estan treballant per tenir un millor finançament per Catalunya i la Generalitat, però al mateix temps també nosaltres volem expressar ben clar que els ajuntaments també són país, també són Catalunya i que també són administració i que, com vostè ha dit molt bé, moltes vegades la nostra porta mai la podem tancar. És curiós